De llibertat d'expressió i no creiem en aquest assetjament que s'està portant a terme al moviment independentista arreu dels països catalans contra la gent que està lluitant i portant al crear un nou poble, un nou país com representa que és Catalunya. Crec que tots ens hem de posicionar, crec que la Conselleria Interior té que posicionar-se, té que dir què està passant, perquè envia informacions a l'Audiència Nacional i se'ns enduen a molta de les persones que estàvem aquell dia en un acte de llibertat d'expressió invasiu per cremar una fotocòpia del rei. Creiem en la llibertat d'expressió, nosaltres no tenim rei, no tenim por i seguirem amb aquestes. Seguirem lluitant i seguirem desobeint cap a la independència dels Països Catalans.